Què? Què pensa? Què pensa? Què pensa el pensador? Què pensa el pensador? Una gran intel·ligència universal. Tots els nostres pensaments s'alimenten. Els pensaments positius fan evolucionar aquesta consciència de la humanitat. Els pensaments negatius la contaminen i deformen, vivint, formant part d'una xarxa de xarxes global, planetària i còsmica. Què pensa el pensador? La poesía de los locos
eclipsa a la de los sensatos. Platón. Todo surge cuando algo se extingue. Todo fluye. Todo fluye, todo permanece. Heráclito. Yin y Yang suposan y complementan. El Tao que no puede nombrarse no es el Tao eterno. Lao Tse. Conocer al otro requiere inteligencia. Conocerse a sí mismo, sabiduría. Lao Tse. En poesía clásica china se dice que para demostrar repudio por algo que resulta sucio o indigno, existe la expresión lavarse los ojos. Guoxian Shen. En un país bien gobernado, la pobreza es algo que avergüenza. En un país mal gobernado, la riqueza es algo que avergüenza. Confucio. Un verdadero maestro vence a otras fuerzas enemigas sin batallas. Sun Tzu. La fuerza no es una cualidad. La ambición sin control es un error. La cualidad es la paciencia. Los hombres pequeños maldicen lo que no acaban de comprender. Sun Tzu. La tolerancia fa possible la convivencia en la libertad y en la humanidad. Menosprecian todo lo que ignoran. Antonio Machado. Vivimos en una época en la que ya nada verdadero puede ser inofensivo. Teodoro Adorno. Acceptar-ho tot no significa ser tolerant, sinó ser permissiu. Si en el crepúsculo el sol era memoria, ya no me acuerdo. Mariano Benedetti. La primera víctima de una guerra es la verdad. Sigmund Freud. El silencio retiene el tiempo y lo hace más íntimo. Oscar Monzón. Todo hombre que mata a un hombre es un hijo que mata a un hijo. Wajdi Mouawad. Yo soy quien camina con la tierra y fecunda la noche. Walt Whitman. La unión de los opuestos es una manifestación de lo sagrado. Carl Jung y Mircea Eliade. Las verdades y las rosas están rodeadas de espinas. Todo. Vivamos a la altura de los sueños, pero a escala humana. Francisco Muad. Cuántas utopías derrumbadas
Eso te abrió los ojos. Agradécelo. Dicho anónimo. Es más fácil expulsar una piedra del riñón que un prejuicio del cerebro, el roto. Beneïts siguin els errors que en ser discutits i contrastats fan progressar la recerca. Antoni Maria Badia y Margarit. La cultura es la mayor conquista de la mortalidad. O dicho de un modo edificante, la muerte nos hace cultos. Vicente Verdú. Adoro al res en múltiples imatges. Josep Vicenç Foix. Si quieres confesarte, vas a ver a un cura o a un psicoanalista. La maravilla de la novela es entrar en muchas mentes. Edward St. Aubin. Que cuanto pinto, siempre estoy pintando ahora, mientras le miro y hablo con usted. Sorolla. En un retrato se muestra tanto el alma del modelo como del que lo representa, ya sea a través de un disparo fotográfico o de los pinceles. Hirok Kikai. L'òptica és una visió del poder. Contra més il·luminat, més atracció. Per a Jaume. Los grandes poetas son metafísicos fracasados y los grandes filósofos poetas que creen en la realidad de sus poemas. Antonio Machado. La unió és l'essència de l'individu, perquè ella està per tot en la natura, al cosmos. L'univers és una unitat vivent. Tot depèn i participa de tot. De la mateixa manera que l'ésser humà és un àtom d'aquest organisme. L'individu és una cèl·lula del cos social. Alassane Nawat. Creure que tot és privat i tot es guarda per un mateix acaba per matar una relació. Segon Fu Somé. En l'univers i a tots els nivells, tot és vibració, només les diferències de velocitat d'aquestes vibracions ens impedeixen de percebre les realitats que anomenem invisibles. Amadou Hampâté Bâ. La Terra és mare de tot el que està animat, el lligam comú de les generacions passades, presents i per arribar. Poble Jeju. La naturalesa i la qualitat de la nostra relació amb el món són llargament tributàries de la percepció que tenim de nosaltres mateixos. Animata Traoré. El foc està lligat al somni
al manteniment de la nostra connexió amb nosaltres mateixos i als ancestres, i a l'art de guardar les nostres visions vives. Griot de l'Àfrica Central, pres per Sobonfu Somé. L'evidència és una qualitat de la superfície. La ciència és el triomf de l'evidència, una proliferació de la superfície. Ella fa de nosaltres els mestres de l'exterior, però al mateix temps ens exilia cada vegada més d'una veritat profunda. Sheikh Hamidou Khan. El espacio contenido y la intemporalidad de este momento eterno. Què pensa el pensador? El pensador, hoy y ayer y siempre, en su interrogación del inicio y el final, de la vida y la muerte, de la forma y la esencia. ¿Qué piensa el pensador? ¿Qué piensa el pensador? ¿Qué piensa el pensador? ¿Qué piensa el pensador? Sí.